mans plàstics. No! La de vèrtex no regala. Però us ho hem trobat al mar. Creieu que s'ho mengen? No. Sabeu què passa? Que se muere. Veuen el plàstic pel mar i què es pensen que és? Mena pesat. Russa, sabeu què fan? Mena. Tenen molta gana. Oh. Que s'ho poden menjar, el plàstic, les tortugues? No. Què els hi passa? Se muere. Els hi pot agafar molt mal la panxa. Els hi mengen molt plàstic. Però creieu que hi ha molt... Es posa molt malalta la tortuga. Creieu que hi ha molt plàstic al mar? Sí. El mar està ple de plàstics. Sabeu què està passant? Els animals s'equivoquen, es pensen que és menjar i s'ho mengen. Què hem de fer llavors amb el plàstic? A on? A l'escombraria. Les escombraries? De quin color? Algú sap? Groc. De color groc. Molt bé, què et sembla? Ho llencem aquí al color groc? Molt superbé, bé. Un aplaudiment. Ara la nostra tortuga està molt bé. A veure aquesta tortuga. Una bossa de plàstic. Que maduses. Que bé, li agraden molt les maduses. Alguns peixos. I per aquí? No! Ens hem trobat al mar. Plàstic. Li donem això a la menjar? No. No, perquè el tirarà allà. Es posa molt malalta. Llencem al groc. A veure. Molt bé, un aplaudiment a la nostra tortuga. I això no tiene nada, solo algas. I aquesta té moltes algues. Li agraden molt les algues. Li agraden molt. Així que un aplaudiment per a la nostra tortuga també pot menjar. Molt bé. A veure, què és el tortuga? Molt gran.